La trattoria t'apropa a la Bella Itàlia. Ens trobaràs en Posta. Reserva ja la teva taula. Mons fantàstics. L'antic oest. O la guerra de les Croades. Algunes de les temàtiques dels diorames de l'11a edició de l'ExpoClic. Es tracta de la fira especialitzada en els ninots de Playmobil que enguany ha comptat amb 16 diorames exposats al recinte firal d'Amposta. La jornada ha tret molts infants com Roc, Clàudia i Eric. He vingut perquè com que era el cumple del papa i fa molt, i cada any venim, he anat. Perquè és una forma de veure diferents tipus de diorames i paisatges que poden veure la natura. M'agrada molt, fa molts anys que vaig aquí, és guai. Els més petits, però també adults i joves, com Gerard. Jo fa molts anys que m'agraden els clics i sempre que puc anar a alguna fira d'aquí del territori, doncs m'agrada anar a visitar-la. Per atreure tots els públics, la fira ha comptat amb la imaginació dels diferents dioramistes que han mostrat les seves creacions amb els clics. Una d'aquestes, un poblat de l'antic oest. Intentem recrear el que és un poble típic de l'oeste. Bueno, lo fàcil que tenim és que tirem d'imaginació. Molts anys l'han portat més preparat, però aquest any ha sigut una mica com anar a jugar, a preparar el que més o menys volíem fer, però bueno. Des de l'organització han celebrat la varietat de temàtiques exposades. Com tots els anys, les temàtiques són molt variades. Intentem que no, que si repetís la temàtica, com a mínim no repetisqui el diorama. Podem trobar creuades, podem trobar mons fantàstics, podem trobar fades, trobem pirates, trobem una ciutat victoriana. Tot plegat en una jornada que, segons l'alcalde d'Amposta, Adam Tomàs, és de les més exitoses que s'organitzen a la capital del Montsià. Crec que és de les fires més exitoses que fem com a ajuntament. És una fira que, a més, està sobretot dirigida als més petits, però també hi ha gent gran, no?, que los friquis dels clics també venen. Enguany l'ExpoClic ha tornat a comptar amb el concurs fotogràfic, el concurs de diorames des de casa i el Busca Clic, la cerca d'un nino que desentona amb el diorama i que porta l'escut de l'Ajuntament.